Hace unos días, concreto a publicación de este vídeo, el viernes pasado participamos en una acción que se llamaba Arts de Carrer per la Transformació Social, 12 de junio, y nos adherimos a él, evidentemente yo como artista, y lo lideraba Money for Free. Y bueno, aquí el resumen de ese día. Ara és el moment d'actuar. Ens trobem al carrer. Ens trobem al carrer! Un grup d'artistes de carrer de l'àrea d'influència de Tarragona s'ha fet notar aquest migdia a la Rambla Nova per reivindicar-se. El col·lectiu reclama la recuperació del carrer com a espai de diàleg, expressió i convivència. Una petita performance just davant del Teatre Tarragona ha visibilitzat el sentit de la reivindicació. Nosaltres creiem tant en el que fem i creiem tant que va bé a nivell social que per això estem aquí, per dir en veu alta que nosaltres volem tornar a on hem d'estar, a les arts de carrer, als artistes. La cultura en general i els artistes de carrer en especial és un dels col·lectius més afectats per les conseqüències derivades de la pandèmia. Per això necessita reinventar-se i buscar suports. Si jo tenia feina al 100%, en aquests moments tinc la feina al 20%. I no sabem com anirà, és tota una incògnita i sembla que vagi per allà, perquè jo penso que nosaltres serem dels últims a despertar, no? Tot i així mantenim molt els protocols i tenim solucions, ens estem reinventant. Per això estem aquí, perquè podem fer carrer adaptant-nos a l'estat en què ens trobem ara i els protocols adequats. Tarragona no és l'única ciutat en què els artistes han pres al carrer, ho han fet a les 4 capitals catalanes i a diverses ciutats espanyoles i també europees en el marc del moviment Arts de Carrer per la Transformació Social, impulsat des del col·lectiu Money for Free. Més de 600 artistes, associacions culturals, professionals, festivals i gestors s'han adherit a la iniciativa a nivell internacional. Entre elles també el Festival Internacional de Teatre de Tarragona s'ha afegit al manifest. Bueno, ja hem acabat l'acte i ara a reunir-nos amb la gent de la professió.